El Sala d'Armes Jaume I va tancar la temporada de manera oficial amb uns assalts d'exhibició entre els alumnes de l'escola. Un matí per a fer que els tiradors digueren adeu a la temporada fent el que més els agrada, practicar esgrima. Este esport fa uns anys que es practica al municipi i creix cada temporada. Actualment, entre alumnes i mestres, són més de 60 persones. Esta temporada ha ido muy bien. La verdad se ha crecido mucho. Realmente la temporada que viene vamos a tener la necesidad de ampliar días. Nos hemos llevado dos campeonatos, dos bronces por equipos en junior, y la verdad es que en otro tipo de competiciones, de juegos municipales y juegos deportivos, los resultados han estado muy bien. Un dels clubs i escoles més joves del municipi i que cada any s'esforça per continuar oferint l'esgrima al nostre poble, no només amb les classes, sinó també amb l'organització de diferents competicions al llarg de la temporada. Després d'uns anys des de la seva fundació, el Sala d'Armes aspira a acabar de consolidar-se i créixer tant en número d'alumnes com en la qualitat dels seus esportistes. Una tasca que l'any vinent demanarà de més infraestructura. Un club no és només els resultats, sinó és la labor que es faça d'ensenyament en els menors o en els adults. Jo penso que estan dins de l'arco de resultats que han tingut tots els anys. Falta donar un pas, però per a donar un pas hi ha que estabilitzar una sala d'esgrima que tinga un lloc permanent i una instal·lació permanent. El club va fer entrega d'un diploma a cada participant en acabar l'acte. Un comiat de temporada que ens deixa esta foto de família d'una bona part del grup d'esgrima Sala d'Armes Jaume I.